a Willy de gust el plaer immens de... Jo crec que hem tingut molta sort. Tinc un gran amic que és un solista internacional de fama mundial. De fet, sol es toca en les millors sales, no en les fundacions, però m'ho preparen. És un concertista internacional que he tingut la sort, que parlàvem aquesta setmana passada d'ell, pues venia de passo, se'n va de viatge i podia agarrar un vol, un pont i vindre a València. Pues, vostès, li demanen per favor si podia vindre a tocar així amb tots nosaltres, perquè pensàvem que era un dia digne de sort. És una sort única, no és habitual, perquè de fet no se podria ni d'Espanya, no, crec que no toca mai. Crec que no toca mai. I bueno, és un goig per a nosaltres tindre i poder disfrutar de la sort música. Sense més, sense dir-me més, sense fer més preàmbuls, perquè ja veuran com toca, que és. Es presenta el meu company, el meu amic, el concertista i solista, Alexander Rogoff. Thank you.